Des de la prehistòria fins a l'actualitat estan explorant els nens i nenes del casal d'estiu de l'escola Germans Corbella. Enguany, sota el càrrec de la companyia teatral Escàndol, qui també ha estat contractada pel CEIP Les Aigües. Aquest any només ha fet ús de les aules de parvulari del centre per tenir més control dels nens i per estar tots els grups més reunits. Tothom està organitzat en grups segons el nivell. Cada grup porta un nom triat entre tots els nens. En primer lloc, els més menuts de P3 amb el nom dels dracs. Després, els cavallers, el grup de P4 i P5. Seguidament, i mentre preparen una coreografia per a representar l'últim dia, els juglars màgics, els nens i nenes de primer i segon. I per acabar, els més grans del centre, tercer, quart i cinquè, amb el nom dels laïtes. Tots els grups del casal treballen per decorar el passadís i muntar un mercat medieval per exposar diverses figures i objectes de l'època que han anat treballant i perfeccionant durant el temps que porten al casal. Aquest casal obre les portes des de les 9 del matí fins a 1:15 i a partir d'aquesta hora disposa servei de menjador. També ofereix servei d'acollida a les tardes fins a 6:45. I com molts altres casals d'estiu, també té una durada de 5 setmanes. Un altre centre educatiu del nostre poble, l'Escola Mil·lenari, ofereix serveis de casal d'estiu. En aquest cas, els nens i nenes són dividits en dos grups, el casal de petits, que agrupa els cursos des de P3 fins a primer, i el casal de grans, que va des de segon fins a sisè. Tot i ser agrupats en aquests dos grups, dintre d'aquests es fan subgrups, segons nivell i edat. El casal de petits treballa una activitat similar a l'Escola Germans Corbella, l'edat medieval, tot seguit una història. La d'un rei malvat que es queda amb el menjar dels vilans i que aquests han d'aconseguir fer marxar el rei del seu regne per a poder viure feliços. El casal de grans, però, també viu una història. Es parteix d'un centre d'art que el qual oculta un misteri, que ha de ser desvetllat pels mateixos artistes del casal de grans. Al final del casal es pretén inaugurar aquest centre d'art amb una gran festa. Els monitors i monitores del casal de grans han optat per utilitzar la llengua anglesa a tota hora, amb l'objectiu de fer aprendre aquesta llengua estrangera de manera divertida. El casal de grans, aquest any, com a tema més innovador, sempre hi havia hagut l'anglès present en alguns aspectes, i aquest any el que hi ha és l'anglès present a tota hora. Vol dir que els monitors tots són de parla anglesa, i perquè això sigui més fàcil pels nens i hagin pogut anar entrant sense dificultat, tenen dues coordinadores, que són les professores d'anglès extraescolar, que posa l'AMPA durant al llarg de tot el curs. Per tant, els nens coneixen aquestes dues persones i en un moment donat els hi fan d'enllaç perquè puguin entrar en aquesta llengua important, que l'aprenguin quan abans millor, doncs d'una manera divertida. Aquest casal ha organitzat tot un ventall d'activitats. Els més petits aprendran a fabricar elements artesanals com cistells, ceràmica, pa i formatge i molts més elements de l'època. Aquests són dos centres escolars de Cardedeu, on hi ha casal d'estiu, com també en tenen el CEIP Graners, Les Aigües i Can Manent.